Em dic Mònica i avui us parlaré sobre la por de parlar en públic o la por escènica. La por escènica o la por de parlar en públic? Segur que en algun moment de la vostra vida us ha passat que en una obra de teatre, a una reunió, en un menjar familiar, heu tingut por. Por que riguessin de vosaltres, vergonya, o senzillament us ha passat que us heu oblidat el que volíeu dir. Un dia estàvem en un dinar a la família completa, cosins, tiets, i justament em van triar a mi per dir un poema. I de la vergonya que tenia vaig començar a tartamudejar. També una vegada estava fent una obra de teatre i estava tan nerviosa que no em vaig recordar de res i em vaig quedar en blanc. I gràcies al meu professor de teatre que m'ho anava dient tot per darrere, perquè si no, ja us ho podeu imaginar. A continuació us diré alguns trucs per poder-ho millorar. De vegades, quan tenim vergonya o por, ens comencem a tocar les mans, a moure els peus, i de vegades el cor ens comença a accelerar i tenim la sensació que el cor se'ns sortirà per la boca, o ens falta l'aire. La veritat és que a mi moltes d'aquestes coses m'han arribat a passar. Una cosa per millorar la por escènica seria posar-te davant d'un mirall i començar a practicar el teu text. Hola, em dic Mònica, jo us diré... Així no era. Hola, em dic Mònica, jo us parlaré sobre... També, per anar movent les mans i els peus, podria gesticular més. Hola, em dic Mònica, jo us explicaré coses i sobretot tingueu confiança en vosaltres mateixos, ja que si no tens confiança no sentiràs gaire còmode a l'hora de fer-ho. Bé, doncs, espero haver-vos pogut ajudar una mica a millorar la por escènica. Gràcies per la vostra atenció. Adeu! A continuació, mans, per anar... Hola, em dic Mònica. Tinguem la sensació... Adéu, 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 fet doncs, espero haver... Perdona, s'ha equivocat.